El sistema endocrí el formen un conjunt de glàndules endocrines. És a dir, de glàndules que deixen a la sang les substàncies que fabriquen. Aquestes es dominen hormones. La seva funció és coordinar òrgans interns mitjançant reaccions químiques i coordinar respostes més lentes però més duradores que el sistema nerviós. La hipòfisi produeix l'hormona TSH i la vessa la sang. Aquesta hormona arriba a la tiroide i l'estimula perquè segregui tiroxina i es troba a la base del crani. L'hormona és una substància química produïda per glàndules, teixits especialitzats i neurones que equilibren les funcions biològiques del cos, tal com el metabolisme, creixement, sexualitat, entre d'altres. La funció que té l'hormona